També volem millorar l'accés a l'habitatge. I no volem dir construir magnífics pisos de 400.000 euros, ni només millorar els accessos a les desenes de barris i noves àrees residencials que s'han planificat i algunes d'elles ja han construït per allotjar els 60.000 habitants que, segons diuen, alguns tindran d'aquí a pocs anys. Volem dignificar el dret a l'habitatge que se reconeix els drets universals de tota persona. La setmana passada, mentre anava de porta en porta, vaig tenir l'ocasió de parlar amb en Jordi i en Melissa, una parella de 21 anys d'edat que fins ara han estat vivint de lloguer per 260 euros en un pis de 25 metres quadrats sense cap mena de llum natural ni ventilació aquí a Figueres. Ara se'ls ha notificat que han d'abandonar el seu pis diminuït i, a més, per una sèrie de problemes, no poden tornar amb la seva família. Però han sigut afortunats i han trobat un altre habitatge de 40 metres quadrats, el més barat que hi havia al Recanau, pel qual pagaran 410 euros cada mes. Tot i que encara els dos treballen, ni un ni l'altre tenen un sou que superi els 900 euros al mes i per traslladar-se al seu nou pis han de pagar 2 mesos de fiança. El primer mes de lloguer, un 60% de la quota mensual a l'agència, més 120 euros més IVA del contracte. O sigui, en Figueres, en l'any 2007, una parella jove amb la necessitat d'independitzar-se i amb uns recursos econòmics molt limitats, abans de posar un peu a la seva nova llar, han de pagar 1.615 euros, un esforç increïble per ocupar 40 metres quadrats il·luminats per una única finestra amb vistes als balcons dels seus veïns. És per això que dediquem la nostra pròxima proposta a la Melissa i en Jordi i a totes les altres persones a la nostra ciutat amb problemes a l'hora de pagar per un habitatge decent. Per ells, exigirem que l'oficina local d'habitatge fomenti i alhora ampliï les seves activitats. Lluitarem des del debat i la discussió política per establir un fons municipal que permeti adquirir aquells edificis en estat d'abandono per després restaurar-los i destinar-los al lloguer. Seguirem una política que ha tingut molt d'èxit a Olot i a través del qual gent jove, pares i mares solters i altres membres de la nostra societat tindran l'oportunitat de lloguer aquests habitatges restaurats al centre de Figueres per un preu no superior als 300 euros al mes. Aquesta política no només alleujarà la terrible situació de tantes famílies de la nostra ciutat, sinó que també combatre d'una manera realista les operacions d'especulació que hi ha hagut els darrers anys i que han sigut tan violentes a la nostra ciutat amb el permís dels partits amb representació a l'Ajuntament. Aquesta proposta també significarà la regeneració i revitalització del centre de la ciutat amb els consegüents beneficis pel comerç i també pel futur dels barris antics de la ciutat.